La República. Estat d'eufòria davant un fet que a hom suscita una extrema satisfacció. La nau Bòstic és la República. Benvinguts i benvingudes a la República, el programa gravat des de l'espai Roman Polanquic de la nau Bòstic. Avui som 6 de febrer i des del 2012 és el Dia Internacional de Tolerància Zero per la mutilació genital femenina. Tinc el plaer de tenir a la taula de la República a dos ja figures de Catalunya, la Mercè i el Víctor. I avui, com a estrella de programa, hem aconseguit enganyar la Mayo, que esperem que s'ho passi molt bé, i com a mínim cervesa, i que el teu espai, això, és teu. Com estàs, Mayo? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Estem molt nerviosos, vale? Portem només mitja cervesa, o sigui, hem de començar a calentar motors. Avui 08 ens porta un altre cop la cervesa Clot. Està boníssima. Està boníssima. I, bueno, figures, Mercè, Víctor, com esteu? Bé, esperant la primavera, que crec que comença, hem dit, el 20, 21, 20 de març. Sí. Falta moltíssim. Ja hem acabat aquest gener, que ha sigut una mica com que no s'acabava mai, que ha sigut com molt llarg, jo penso, i res, doncs ara com les tortugues, quan hivernen, que estan allí, en plan, a veure què passa, perquè el febrer és un mes especial, però bueno, ja està. Sí. Per què és especial? Què té d'especial, febrer? Perquè és el meu aniversari. Sant Valentí? No, mai. A part de que és el teu aniversari, és que és el mes més curt de l'any. És el mes més curt de l'any, és l'aniversari del Xevi, també. Ens ho va dir l'altre dia. Víctor, com estàs? Bé, ha començat fort l'any, Jo estic espantat del que passarà al febrer, perquè el gener ha sigut movidito, entre que gairebé la Tercera Guerra Mundial. Ara, no sé si estem amb la Guerra Mundial. Ja, ara pot ser perfectament que Rússia estigui... Ara pot ser que... Amb Estats Units matant-se. Pot ser que estigui aquí ara mateix Putin, saps? Jo no sé. Aleshores, bé, quan estat bé, Organdarín posant-li els cuernos també a la infanta que està feo. Està feo. Sí, i bueno... Ha estat feo, sortir de la presó i el primer que se t'ocorre és passejar-te pel carrer amb una persona que no és la teva dona. Hòstia, això m'ho he perdut. No ho sabia, si no estàs posada damunt del Twitter... No sabia que era un programa de cotilleos. No ho era fins ara mateix. No ho era fins ara, però... Però bueno, podem fer-ho també. Sí, i però bé, expectant del que passarà aquest febrer. Sí, jo estic super... O sigui, he estat com molt atabalat aquest mes, se m'ha fet també molt llarg. Molt llarg. Però és com que ja m'estic aposentando, o sigui, ja estic... Aposentando. Bueno, deixa'm ser catalanament incorrecte. No, sí, m'estic començant a posar a lloc i estic content. Mira si estava super al meu món, que vaig aconseguir les cerveses d'aquest programa, aquesta Clot, la vaig aconseguir ahir a les 12 del matí, mentre normalment ho tenim una setmana abans, i ahir em vaig recordar a última hora. Donem gràcies a 08 per ser tan eficients. 08 va arribar el Carles amb la moto, amb les dues caixes, i les va deixar aquí davant. Bueno, i per començar una mica la dinàmica del programa, farem una primera pregunta, que és una pregunta random, vale? Vale. Aquesta pregunta random avui és: quin és el lloc on tu sents que és casa? On estàs tu a gust? Hòstia, crec que... És que no hi ha un lloc concret, crec que casa per mi és més amb qui estic. Llavors casa per mi pot ser des del pàrquing d'una benzinera a, jo què sé, a un prat al Solsonès. On sento més casa, on he sentit més casa, és on visc ara, en realitat, anava a dir a Vallcarca. On he sentit més casa és a Sant Andreu, vale? Bé. Sant Andreu! Acabes de fer una punyada al poble de Sant Andreu. Però ara a Vallcarca la veritat és que estic a gustíssim i hi ha una xarxa de gent molt bonica, com que es mesclen allà germanetes i molt marro al carrer. Llavors per mi supercasa això. Tu, Mercè? Jo casa crec que és casa, o sigui, sí, casa dels meus pares. També et dic que... O sigui, el teu pis, tu ara no te'l consideres casa? O sigui, un lloc... Sí, perquè és casa meva, però casa, quan tu has marxat als 18 anys de casa, és casa quan tornes a casa. Vull dir, és com que... Jo vaig llegir una vegada que deia casa és allí on vas explicar les notícies que no són tan bones i on també vas explicar les notícies que són bones. O sigui, com... Hòstia, Twitter, és com quan tens com una necessitat d'anar-hi i et sents a gust i tot, i al final és el que ha dit ella, on estàs amb els teus. Sí.
I per tu, Víctor? Si aquesta definició és Twitter, això, i si no és Tortosa. Tortosa és casa Sí, teva. la Jesús. La Catalunya vaciada, sí. Jesús, el Sí. teu poble. Per mi, poble molt raro, per mi és Molt poble. Taüll, a la Vall de Boí, jo, a casa meva, tinc l'apartament davant just de l'església i amb les muntanyes, i a mi m'enamora estar allà. O sigui, jo, si m'he de retirar a algun lloc, és allà. I una cistella. Jo crec que molaria molt viure allà durant un any. No estaria més, perquè deu ser molt avorrit també. El Pau Donís va fer una mica Com a el mateix. marxar a Berna sempre és interessant, eh? Sí. Sí, He estat 3 anys fora i la veritat és com que... un por també. O sigui, és a dir, no tenir les coses, o sigui, la comoditat La facilitat, que no? posa a Barcelona. Bueno, hi ha aquesta tensió de barceloní, entre odiar Barcelona i estimar-la molt. Sí. De rotllo que hi ha algú de fora de Barcelona que la critica i tu estàs dient, una mica respecte, i després tu ets el primer de... Després estàs aquí "És una cada puta fin merda". de si marxes, eh? O sigui, Sí. m'ha passat. I acabes pillant la Renfe. Enfadant amb la Renfe, però és la que et porta a casa. Sí, sí. Començarem una mica l'entrevista formal. L'entrevista formal no ha de tenir res si no vols. Per començar, per conèixer una mica qui és Mayo Serrasolses. Qui és Mayo Serrasolses? Pues he de parlar en tercera també. Mayo Serrasolses No, és... parla en primera persona, perfecte. Vale, pues sóc una persona soc una persona de Sant Andreu del Palomar. Crec que ser de Sant Andreu del Palomar també és una que et construeix molt perquè no és un barri, no és un poble qualsevol. Llavors jo sento que una mica qui soc té a veure amb on he nascut, amb la família en la que he nascut també, no? En plan, pues mare fustera, pare mecànic, uns germans guapíssims, no sé, com molt bon rotllo a casa. I després crec que el que m'està portant a ser qui soc té a veure també amb el carrer, no? En plan, pues, des dels 14 estar militant, no? Com trobar-te a llocs que fan que se't generi un discurs polític i després ho portis a la pràctica el dia a dia una mica. El teu, o sigui, les teves cançons són molt de discurs polític també. Algunes són més explícites i altres no tant. O sigui, però encara que no es vegi explícitament, o sigui, la majoria, contingut polític sempre en tindràs. Sí, però... o sigui, després pot ser la cançó més d'amor del món, però com parles tu de l'amor també és polític, no? O sigui, parlar de l'amor des de les cures i des de la responsabilitat afectiva és polític. M'he escoltat, o sigui, abans t'ho he dit i em mola molt. Jo et coneixia les 4 cançons més conegudes i vaig escoltar-me tot el disc sencer i em va agradar molt. Quina és la teva cançó preferida? La meva cançó preferida crec que és Márgenes, que és la primera del disc i és l'última que vaig fer, a més, és la que li va donar nom. I com, o sigui, t'és fàcil escriure per tu? Sí, o sigui, hi ha gent que escriu cada dia. Jo escric igual un cop cada 2 setmanes i a vegades m'he tirat 3 mesos sense escriure perquè... O sigui, jo no sé escriure perquè sí, no? En plan, jo no vaig al súper, veig que aquell producte està a punt de caducar i m'inspiro, saps? A mi m'inspiren pues, les col·legues, no? La gent que estimo i moments molt concrets de com estic. Llavors... Sí. És difícil, i és difícil ser, o sigui, gestionar tot això. O sigui, agafar una cançó, fabricar-la... O sigui, és que jo no m'ho imagino. O sigui, de veritat que a mi m'és molt difícil agafar i dir, vale, escric una cançó que quedi bé, que a sobre s'ha de cantar maco com cantes tu o canten els teus germans. O sigui, com és el procés? Sí, mira, el disc aquest que he fet ha sigut un any i mig de procés. O sigui, hi ha cançons que... O sigui, tu quan fas una cançó rarament surt el dia següent de que la fas, no? O sigui, a vegades passen entre 3 mesos i un any. Llavors és complicat perquè entre que tu l'escrius, la produeixes a un estudi, la graves, la masteritzes, la produeixes, no? Com que quedi així maca. Fas un videoclip, no? O fas un líric o el que sigui. Penses quan treure-la i per què, no? El motiu, no sé què, doncs és... O sigui, al final fer la cançó és el que menys temps et porta. Aquelarre va ser el primer projecte musical que vas tenir i que t'ha agradat molt, has fet una... Sí, és que estava pensant, és que crec... No, sí, el primer, aquest juny fem 10 anys. I ho feies amb la teva germana, amb la Júlia? Sí, o sigui, ho seguim fent, de fet avui toquem. Bueno, avui és dia 6 de febrer, però la setmana passada vam tocar pel desallotjament de Can Sant Pere de Pramé. Hòstia.
Hòstia, que guai. O sigui que Aquelarre no ha mort, en veritat. El que passa és que anem una mica liadetes entre Ginestar i lo mío, pues... Sí, clar, perquè ara vosaltres esteu en dos projectes, entre cometes, o sigui, a part, sí. I a part Aquelarre, que seguiu funcionant. Sí, també. Aquelarre és com... O sigui, per mi Aquelarre és com un sospir, no? En plan, anem a fer el punky un rato... És treballar amb ta germana, no? Sí, o sigui, és que fumem a sobre l'escenari i ens és igual. Vull dir, la gent no ve a escoltar una qualitat musical i una presència superprofessional, sinó que la gent ve a veure fer una mica el bandarra. Clar. Però mola, o sigui, el que feu amb Aquelarre jo ho he vist aquí a Sagrera alguna vegada i mola moltíssim. És punk acústic, en veritat. És un Aquelarre en si. Un Aquelarre. Sí, és una perfo. Jo crec que no és tant o sigui, com toquem la guitarra, sinó el que es diu i l'actitud. En plan, parlar molt, donar molt la xapa. Sí, mola. Sí. I el que dona molt la xapa, el videoclip que... Bueno, la cançó que dona molt la xapa és la de No somos amigas, nos comemos el coño. És una xapa. Perquè és una xapa, o sigui, hi ha l'estribillo i tu parlant. Sí. I mola moltíssim, però alhora és una cançó, o sigui, és una cançó superben construïda. Sí, és com parlada, és com un monòleg, en plan com si estigués la iaia davant, no? Sí, i és que és això, és explicar-li a la teva iaia, oye, mira, que me como el coño con mi amiga. Sí, i además me gusta. Perdó, que em poso cervesa. Quina repercussió per tu va tenir aquesta cançó en especial? Mira, aquesta cançó a nivell intern a Aquelarre li diem la canció Percal. Hòstia. Perquè és la cançó, o sigui, la vam treure el 2014, aquesta cançó, i com 2 anys després ens la va agafar Foro Cotxes, que no sé si ho coneixeu. Bueno, és el foro més important i més gran de parla espanyola del món. Llavors, Hòstia, en I sèrio. parreien no sé Més quants grans. machirulos dins dels teclats. Clar, un foro és algo que això, no com en el documental de lesbofòbia que vam parlar d'això. Un foro és un lloc on tu planteges una pregunta i la gent contesta, no? En plan, quina eina utilitzo per canviar la roda d'un cotxe? Pues la gent contestarà, pues utilitza no sé què. En el nostre cas vam preguntar, ¿os follaríais a este par de bolleres, teenagers? I teníem 16 anys, érem menors. I clar, pues els comentaris van ser com ens follarien, bueno, com ens violarien, clar. Sí. Com no, o sigui, també com ni de conya, jo estas no las toco, jo estas las tiro a primera línia de no sé què. I com moltíssimes amenaces de sé dónde viven, van a mi uni, i era com, Cari, no anem a la teva uni perquè estem fent quart d'ESO. Clar. Anem de festa a la teva uni, potser, però... I va ser com molt fort, i va ser quan vam descobrir que era la lesbofòbia nosaltres. Clar, la meva germana la va descobrir sense ser bollera. També va ser algo... Com que hi ha violències que ens travessen a vegades i que no són nostres, però les patim pues, per expressió de gènere, no? Pues un noi més afeminat, no? Amb més pluma, però pot ser heterosexual, rebrà homofòbia probablement també, o de peques, no? El nen que... Això. Llavors aquesta cançó és una cançó que estimem molt i que per nosaltres ja és cultura punk, però que alhora pues, ens va fer passar molta por. Clar, bueno, és que a més quan si teníeu 16 anys, vull dir que és com... més petita, o encara no estàs tan formada, o no saps com afrontar... No teníem la xarxa que tenim ara, o sigui, com ens vam bloquejar molt, i aquí la Laia Serra, que és l'advocada, no sé si la coneixeu, ens va assessorar i va ser com molt guai, l'Ester Quintana... Sí, vale, sí. Ens va assessorar i va ser com un... Vale, no estem soles, però clar, és que nosaltres ens van comunicar que la cançó estava a Foro Cotxes una profe a l'Insti, pel passadís, llavors era com... Hostia, tío, o sea... ¿Dónde ha llegado? 2 años después. Mira, es que mi hijo está en Foro Cotxes. Mira lo que... Sou vosaltres? Sou hòstia, doncs em pensava que seria com al contrari, o sigui, que va tenir bona rebuda o que va... Clar. O sigui, perquè jo he vist també. les visualitzacions i és de la cançó Té 2 milions de reproduccions, amb més visites, no? I després del que m'acabes de dir potser és a la negativa. O sigui, clar, els 2 milions de visites jo crec que igual el 30% són de feministes. En plan, crec que, Vale, crec que la resta és una cançó que segueix publicant-se i que jo segueixo... Ara m'ho he desbloquejat, m'ho he tret, però jo rebia els comentaris cada matí al mòbil, saps? De la cançó i era com... Que fort. Hòstia, col·lega. Però sí que aquesta cançó ens ha portat a viatjar, a conèixer penya, als concerts... O sigui, jo crec que la majoria de gent que a mi m'escolta ara és perquè ens coneixia d'Aquelarre.
També amb Aquelarre, una altra cançó que a mi em va molar molt és Degenerades. És que la X no... Em va molar moltíssim perquè explica una mica la visió de LGTBI, o sigui, com es viu la LGTBI-fòbia des de dins. I mola molt el missatge de que tu ho expliques des d'una visió de, hòstia, no estic sent víctima, estic exposant com estic vivint jo. Sí, és una cançó que està feta en primera persona i que després a mi sí que em va passar pel cos més tard, però en aquell moment va ser d'una carta que vam llegir que ens va impactar molt d'una persona trans que explicava la seva vivència, sí, com el que li estava passant pel fet de transitar, no? I tot el que li havien dit i com l'havien jutjat. I com que també ens passa a molta gent que el judicia no és només des de gent superaliena i que no està gens polititzada, sinó que hi ha com una manera de ser trans, no? I és com, aquesta és la manera de ser trans correcta, no? I és com, opera't no sé què, o ara en molts ambients transfeministes també hi ha una crítica, no? O sigui, com que no hi ha una manera correcta de ser trans i aquesta és una mica el motiu de la cançó. També és una cançó que vam escriure fa tant temps que canviaríem el discurs perquè de fet la cançó comença estoy encerrado en un cuerpo de mujer i és com no amor, no hi ha cuerpos, no estàs encerrado en ningún sitio, estem tancades totes en un sistema molt binarista. Tu et deconstrueixes en cada cançó que fas? Sí, crec que, o sigui, jo crec que primer ve el pensar i després ve a escriure-la, no? O sigui, crec que quan jo ja arribo a escriure una cançó el treball me l'he fet abans i me l'he pensat molt bé perquè és molt fàcil fer-hi també. Ja. Sensibilitats. És l'estudi previ. Sí, primer tu penses, és que fer una cançó és moltíssima responsabilitat si tens altaveu, llavors fa por, o sigui, a mi em bloqueja a vegades, hi ha com molta lupa. T'està mirant així, a veure què dice esta. I cada frase agafada amb pinces. Per això molta gent escrivim, no? Com aquest disc, és un disc que està molt escrit des de les coses que a mi em passen i més personals, perquè és algo que no m'he de mirar tant, no? En plan, no, és que a mi m'està passant això i ja està. No et poden jutjar per una cosa que és teva. Exacte. I és cuidar-se també, fer això. Abans parlaves de Sant Andreu i és una de les preguntes que ja ens havíem posat i la Mercè i jo ens hem mirat en plan, hòstia, ja té el tema, sí. Que guai. No, al revés, no, que guai. ha sigut com, toma. Ens has donat el cable. Per què Sant Andreu? Sí, què té? Què té La meva pregunta era què té Sant Andreu i per què cal reivindicar-lo com a barri diferent de Barcelona. Sant Andreu... Digues poble, porfa. Bueno, vale, poble. Sí, poble barri, és que jo ja no sé tampoc, per mi és molt poble, però... És que jo crec que canvia molt quan surts de Sant Andreu i entres a Barcelona. Hi ha barris com que et fan sentir molt poble, no? Igual passa també amb el Clot o amb Parcs d'Horta o amb Sants. Hi ha zones de Barcelona que... O sigui, que tu saludes a la Mercè pel carrer perquè la coneixes, no? I altres zones de Barcelona que no et passaran la vida. Clar. Sant Andreu, què té? No és l'Eixample. No, exacte. Sant Andreu té que té una xarxa veïnal molt potent, o sigui, un teixit associatiu de la hòstia. O sigui, que jo m'he criat amb les lluites de Salvem el casc antic, no? Que de fet la nostra casa estava afectada per aquest projecte i havien de tallar un tros i tirar-ho a terra i era com... I això es va aconseguir, no? O sigui, com que nosaltres hem crescut molt en un barri on hi ha hagut victòries, tio. I o sigui, que no és algo tan fàcil. O aconseguir l'Ateneu l'Harmonia van ser moltíssims anys també per aconseguir aquell espai de gestió veïnal. O les nostres veïnes del costat han sigut ocupes i jo me'n recordo de Peque, maga, jo de gran vull ser ocupa i soc ocupa, saps? És com, pues ja estaria. O sigui, com que jo tinc referències positives de moltíssimes coses que igual hi ha gent que triga molt més anys i ho tenia al costat de casa. Per exemple, tema ocupació, ara m'ha interessat molt el tema. Quin és el motiu que tu et porta ser ocupa? Primer de tot, sí, primer, i no tenim, vull dir, com que no és un ordre... Primer, que pels sous que tenim moltíssima gent jove a Barcelona, no tenim facilitats per accedir a una vivenda digna, no? No, ni de lloguer ni de lloguer, ni de compra. És impossible. I que hi ha bancs immobiliàries amb pisos buits per tota Barcelona. Això és el primer, no? Com s'està especulant amb la vivenda, que és un dret, tio. És com, sí. És fortíssim. I després com pugen les factures de la llum, del gas, de l'aigua... Havent-hi tants pisos buits i tanta gent que ara mateix no té accés a això, per mi el més legítim és obrir una porta. Sempre, o sigui, jo sé que
o sigui, jo no ocuparé la casa de la iaia del meu amic perquè per mi és diferent, o sigui, jo si obro una casa serà perquè és d'un banc o perquè és d'un gran propietari que té 25 cases a Barcelona tancades amb una xapa. La por que et fot Seguro o Securitas Direct y tal es, oye, que tu piso te lo va a ocupar qualsevol... esta persona. Sí. O, però no és així, que no és així, o sigui, normalment la gent prefereix ocupar-li a un banc perquè tarden molt més les gestions també. Perquè al final tu... És a dir, jo penso que la gent que s'ocupa que està dins del moviment d'ocupació ells saben que no van a fotre una persona que és com ells i potser, és a dir, no van a fotre una persona que s'aixeca a les 8 del matí per anar a treballar, van a fotre aquell que o viu de rentes o és una entitat financera o un banc i és així. O sigui, quan escoltes el discurs de l'ocupació o en contra de l'ocupació no és una cosa que tu escoltis gent que li ha tocat directament o els edificis que jo conec que estan ocupats per exemple a on treballo és oficines bancàries que estan tancades, blocs de pisos construïts que mai el constructor va arribar a vendre'ls perquè es van ocupar abans, però no és ningú d'una senyora que té 80 anys i se n'ha anat un cap de setmana a estar a la residència i s'ha ocupat aquell pis d'aquella senyora. El que s'ha anat a comprar el pa, vull dir que això són campanyes, si us fixeu, quan surten tants anuncis seguits d'ocupacions bastant rares, van acompanyats de setmanes i setmanes d'anuncis d'alarmes. Sí. O sigui que són campanyes que estan organitzades. Estan programadíssimes. I que no tot, o sigui, com que hi ha molts tipus d'ocupació, òbviament també existeix les màfies d'ocupació, igual que quan es parla de denúncies falses en casos de violència. O sigui, clar que existeix, però és tan mínim. molt efímer, sí. I que també ocupes un privilegi en el punt en què a mi em ve la policia i jo tinc un DNI perquè sóc una persona blanca europea i a mi m'identifiquen i no passa res. I també ser com ocupar és una responsabilitat i que tu pots cedir aquest privilegi, ocupar la casa d'aquell banc, donar-li les claus a aquesta família, no? O sigui, a nivell de les associacions de barri, la PA, no? D'habitatge, això s'està fent així. O sigui, també no és algo tan individualista, no. Es pot col·lectivitzar. Si saps punxar la llum car i punxa-li al veí. Sí. No, I que estem cobrant, o sigui, estem cobrant 1.100 euros al mes i ens està costant el lloguer 1.100 euros al mes. O sigui, tu sol no pots marxar de casa, no pots estar... O sigui, ja tens 30 anys i ja et pot costar estar fora de casa vivint, però perquè ja has de pagar el lloguer, després aigua, llum, gas... Clar. O sigui... I si ho fas per percentatge, o sigui, si tens un 38% d'atur juvenil, ja tens com que només el 50% per exemple podria marxar de casa i d'aquest 50% hi ha un 30% que té feines precaritzades, per tant només et queda com un 20% de... O sigui, al final queda com tot super reduït en les persones que poden optar a independitzar-se i independitzar-se vivint sols, ja no compartint pis, perquè molta gent també ha agafat aquesta fal·làcia de dir, bueno, he marxat de casa però al final acabes visquent en un pis que són 4 o 5 persones. 4 persones. I que no pots triar ni amb qui vius perquè t'ha tocat allà. Sí, bueno, perquè t'ha tocat perquè igual el rang d'edat o el rang de preu més aviat que tu busques en jo que sé, en plataformes o en anuncis de compartir pis, doncs ja és d'aquí a aquí. O sigui, ja si és de 300 a 400, ja no tires cap a dalt. Jo vaig cada dia a treballar a Esplugues de Llobregat i vaig des de Guinardó. Vaig amb la moto i vas veient com canvia els barris de Barcelona des de Guinardó fins a Pedralbes i dius, hòstia, jo estic vivint en un edifici amb potser 50 persones i en un edifici de Pedralbes i en vivint una família de 7 persones com a màxim i dius, hòstia, en sèrio ha d'estar entre això o això? Sí, el metre quadrat està molt mal repartit. Sí. I que em costa molts més diners estar vivint a Sant Andreu mateix que a Guinardó. És el mateix que els sous. Si tu en una empresa, da igual, X empresa, tens que el treballador, com si més baix, cobra un 300% menys del treballador més alt. O sigui, si tu agafes, hi ha empreses, i en concret jo vaig fer aquest càlcul, que hi ha empreses que el sou del CEO o el jefe o el mandamàs d'aquí
és una hora de la feina del treballador. O sigui, si tens aquesta diferència, doncs tens la diferència de l'habitatge i tens la diferència de qualitat de vida i de la qualitat de vida de la descendència d'aquesta persona. O sigui, tot és una escala. Molt difícil sortir d'aquí. O sigui, al final haurem d'acabar ocupant tots. Tu animes? Jo animo, però que es faci també d'una manera polititzada. O sigui, com... Sí, jo considero que la Generalitat o les institucions haurien de vetllar també perquè la gent pogués viure dignament pagant una part de diners, podria entendre-ho, però sí que les institucions han de vetllar perquè tu tinguis una vivenda. És que el que s'ha de vetllar també és que no té cap sentit que una sola persona tingui 25 propietats en un mateix barri. Exacte. Llavors és que com això ja és surrealista, o sigui, per mi és més surrealista això que algú agafi una pata de cabra i obri una porta, saps? És que primer de tot no s'hauria de permetre que aquesta gent tingués cases buides en aquesta quantitat, no? O que un banc desnoni una família per deixar la casa buida. Sí, al final, per exemple, ara ha sortit, la setmana passada va sortir que la Sareb, que és el banc que es va quedar els actius dolents de les hipoteques o préstecs que van ser rescatats per les cajes d'ahorros que va rescatar el FROB, que és com l'entitat de l'Estat, d'igual, és una classe d'economia ara mateix. Aquest banc que té aquests actius que són hipoteques no pagades serà vengut a les entitats financeres per 195 euros. I és com l'Estat ha permès injectar a la Sareb X milions de diners per tenir el 50% i que aquest 50% s'acabi venent per 200 cochinos miserables euros, que aquests cochinos miserables euros que en són 200 igual són, jo què sé, 10.000 pisos a tot Espanya. I aquests es tornen a vendre i és una... Sí, és com la Sareb, 50.000 fons voltors. Sí. Cerberus i tot això. Sí, Cerberus. Bueno, però o sigui, estem precaritzats, però com a mínim tenim bones vistes, com diu la teva cançó de Precariete. M'ha agradat molt aquesta part més informal, però abans d'acabar vull saber un grup que tu ens recomanaries i una cançó. No cal que siguin del mateix. Doncs aprofitant que avui llavors és 6 de febrer, no? Sí. Doncs Tribade treu disc d'aquí poc. Vinga. I la setmana passada... Les podríem convidar. Les podríeu convidar. Sí. La setmana passada van treure una cançó, o sigui, ahir, és que és una mica raro, això. És una mica raro. Van treure una cançó molt xula que es diu Las Buenas i llavors jo crec que recomano aquesta cançó. Sí, amb un videoclip guapíssim amb gent jugant a roller derby. Hòstia, que xulo. Sí, està guapíssim. I alguna exclusiva que tinguis teva? Doncs, exclusiva. M'he enterat que he passat a la segona fase dels Premis Enderrock a millor disc d'autor. Vale. Que xulo. I això és com algo que m'ha fet il·lusió de llegir. Enhorabona. Sí. Ara t'ho posarem des dels marges, Sí, amb el disc. amb el dit. El disc des dels marges. Ara, i descriu-nos en 3 paraules el disc des dels marges. Vale. Jo crec que és un disc proper. És un disc... Hòstia, 3-2. jo crec que és un disc polític i és un disc sexy, també. Que guai, ara ja tenim el clip, ara te'l penjarem, vale? I ja t'etiquetem. I tu això ho poses i guanyem molts seguidors. Ara, entre els 3 et farem qui ha dit què. Vale? És una secció que consisteix en saber si ho ha dit Vox o Frente Obrero. Vale. Entre comunismo y anarquía. Bueno, gente que da comunista però que no lo son, com parafrasejant la porta, una mica. Víctor, tot teu. La primera? Sí. Vale, la primera frase. A veure, has d'endevinar. Hasta en Irlanda aprueban el matrimonio gay. Con la firmeza del sonámbulo, Occidente se precipita en el abismo. ¿Vox o Frente Obrero? Frente Obrero. És bèstia, és Vox. Ho ha dit Fernando Paz. Ex número 1 de Vox, Albacete, que ja apunta maneres. També. Caga i vete. Sí. Convierte... T'has saltat una, No, perquè farem alternades.
Joder, pero Víctor, claro, eso no lo digas. Es que falta En nada. España hemos pasado de dar palizas a homosexuales a que ahora impongan su ley. Vox? Sí, Iván Espinosa de los Monteros. Vox. Un Vox, besazo. Vox. Has de veure cada vegada que... Ah, sí? Ah, vale. Bueno, Cierto, sí, Oh, no. tu ves bevent. És que jo això, tio, em fa molt de La pal, cervesa 08 mola molt. Sí, pareu-ne, sisplau, que després ho diem. Per altra, Convierte ser mujer en un sentimiento, se sustituye la ciencia por las emociones. Pots tornar a repetir? Convierte en ser mujer en un sentimiento, Coma. se sustituye la ciencia por las emociones. És que això, jo crec que Frente Obrero, no? Sí, Efectivament. Sí. sí, estic una mica en xoc. amb tot A la això, següent... És molt bèstia, Sí. són bastant bèsties Sí, totes sí, les sí. frases. M'està com costant entendre-ho tot. Sí, la següent es: ¿por qué los gays celebran tanto el día del San Valentín si lo suyo no es amor, es solo vicio? Va, home, va. És que a veure... No somos amigas, nos comemos el coño. Hòstia, Vox? Sí, efectivament. La teoría queer promueve prácticas sexuales tales como el sadomasoquismo, la prostitución, la pederastia, la zoofilia y otras prácticas sexuales. Em mola la zoofilia. Inmorales. Zoofilia, Vox? No. Frente Obrero. Frente Obrero. No. És molt bèstia que algú que es considera d'esquerres També n'ha estat... i d'esquerres? Bueno, a veure, van estar rajant, jo van recordar un pique per Twitter espectacular amb el sindicat d'habitatge del Raval i Frente Obrero, que perquè Frente Obrero deia que els ocupes eren drogadictes i que era part de... Bueno, el que ells diuen que són reaccionaris i tal. Jo també soc drogadicte. Ja anava a dir és drogadicte el... Clar, però va sortir Frente... Però va sortir el sindicat del Raval dient: no he vist persones fotent-se més clenxes de cocaïna que justament la gent de Frente Obrero. I si per exemple, veieu fotos del Roberto Vaquero, cocaïnomen... Em fa molta risa i a més és com, aviam, per fotre tantes lentes de cocaïna has de tenir una mica de Clar. Estàs vivint a Pedralbes i no ets d'esquerres. Si t'arriba amb globo, o sigui... Sí. No, però, globo, per exemple, la meva àvia, quan es va casar, li van regalar un llibre que es diu Tu vida conjugal, i que és un llibre que és que m'estic llegint ara, del 51. Bueno... És fortíssim, però és que aquest llibre li regalaven a tot quisqui quan es casava. Llavors, que hi ha arguments com aquests. Llavors, entenc com... Hòstia, que el discurs estava supercalat. Sí, I a dia d'avui, el problema és que a dia d'avui encara ho està. Sí, perquè, mira, en això de... Jo vaig trobar quan es va morir el meu avi, vam això rebuscant papers i no sé què i tal, vam trobar un foli escrit a mà que eren acudits com de la dona, però a més en paraules com que ja no s'utilitzen ara, però que et donaves compte que deies, ostres, és que ve a ser com que no hem avançat i per tot aquest, tota aquesta... és que no se li poden dir persones tampoc a aquesta gent que diuen això, però és veritat, hi ha gent que s'ha quedat aturada no sé, en una cosa que tampoc hauria als anys 40 o 50 que tampoc hauria d'haver estat així. O sigui, no has evolucionat ni tens cap intenció d'evolucionar, però al final et continues casant amb una dona o perquè aquesta gent, clar, si són homòfobs, continuen anant a buscar el matrimoni com heterosexual i després tu en aquesta dona o en el teu fill, si sortís homosexual, continuaries odiant-lo. És com un marc mental que jo no l'acabo d'entendre. O sigui, no. És que l'odi... No puc. Perdona, però jo he conegut a gent superhomòfoba que després s'ha menjat una de polles. És que jo sí, vull dir, és una cosa que em supera. aquestes coses de soc homòfob, o sigui, aquesta dreta reaccionària també de la homofòbia en su màxim esplendor també amaga moltes coses que no estan assumides també des de la dreta. O sigui, la dreta li costa molt a l'obrir-se i dir, vale, sí, hi ha homosexuals que són creients, hi ha trans que són creients i costa moltíssim. I també hi ha encara. mogollon de bolleres mariques i trans que venen de famílies feixistes. Exacte. Vull dir que a vegades on més odi hi ha i més contra hi ha surten les identitats després més potents i més
no com més segures, soc maricó un papa. Sí. I el teu tiet es folla la cabra del legionar. O sigui, Ja. Sí, tal qual. Què és peor? A veure... O gent d'aquesta missa. La següent frase és: el orgullo gay és una caricatura i una jornada denigrante. Està complicada aquesta, T'estan agradant molt, és que no ho entenc. Vox? Molt bé. Sí. Bé, Rocío Monasterios. A mi, això també... Hòstia, tio, vaig obrir una birra. Sí, ha agafat tota seva, sí. Per pair aquestes frases. Hòstia, chaval. Ahora que digo aquí, los libros LGTBI no los tendrían que leer los niños en los colegios. Pues, jo què sé, Vox? No, l'altre. No, l'altre. Frente Obrero. És que portem 10 minuts com soltant merda per la boca. Ja, tio, és que estem fent banalització del feixisme. No, jo crec que justament no. L'estem posant sobre la taula. L'estem- Sí, home, justament per L'únic que confrontar-lo l'hem de posar a la taula, costa no? com llegir Següent, tot això Víctor. i... Vale. A la Marceli Costa. Ojalà hi haguessin més llibres LGTB per xiquis, tio. Sí, O sigui, Estàs fent tallers, no, tu, ara? sí. Sí. Ara en parlem un moment. És que ojalà un tio es menja una polla, Ojalà. És que s'hauria ja de començar a parlar des de petits, això. Perquè és En que... Teo porta faldilla. Sí. Sí, m'agrada més aquest que el teu Sí. mig de polla. I prefereixo el de portafondilla. Sí, també. Víctor, et toca. Los libros... no, que estoy ya legit, ya, perdón. Si mi hijo es homosexual, prefiero no tener nietos. És que, a veure, és que... Que són fortes, Vox? Sí. tío. El sexo biológico existe, la miseria de la clase trabajadora también. Frente Obrero? Sí. Es que son muy bestias. Sí. Ara, el matrimonio es la unión entre un hombre y una mujer. Jo què sé, és que això ho ha dit tothom. Això també ho ha dit tothom. Els dos, es pot? Sí. A i B? Te la dono per vòlida. Santiago Sí. Abascal, No, és- número 2 de Vox. No, és escandalós. Això, que havíem de parlar, Que ella està fent tallers. Està- Estàs fent tallers. En què consisteixen? Explica'ns una mica. Sí, jo ara estic corrent en una entitat que es diu Sexus i que fem tallers i generem contingut entorn a les sexualitats i les identitats de gènere. I en què consisteix? Pues, clar, és que engloba tant, o sigui, tu tant pots fer un taller sobre violències com sobre, jo què sé, violències, o sigui, com de tot tipus, fins a posar sobre la taula quines identitats existeixen, podem fer un taller sobre cicle menstrual, podem fer un taller sobre... És que hi ha tantes... I a qui van dirigits? Pues sobretot a joves. Però l'altre dia, per exemple, les compis van anar a un alberg de persones sense llar a fer un taller també, o a residències de persones amb diversitat funcional. O sigui, com que el públic és que pot ser tothom. Ojalà anar a una residència de iaies. Ja. Bueno, I cantar la cançó. Seria lo más. Sí, i cada cop teniu més feina. Vull dir que com que creus que la societat o les institucions o les escoles o el que sigui volen que sigui un tema que es posi damunt la taula i no sigui com un tema tabú. Sí, o sigui, jo crec que sí, això sí. Però normalment és perquè perquè hi ha un interès per part del centre, no perquè sigui algo que sigui una assignatura transversal o perquè... No, és com perquè algú ha proposat això. Llavors això és el problema, no? Que hagi d'haver-hi algú en un institut que proposi això perquè la gent rebi un taller. Sí. I com reaccionen els joves quan vas a fer una classe sobre identitat de gènere o que tenen alguna curiositat? O sigui, quin és com quan tu vas allí i obres aquesta porta que potser per alguns és un tema tabú? Què és el que... O sigui, jo sempre penso quan tu vas a fer un taller i es generen violències, sempre algú s'ha endut alguna cosa. O sigui, com algo has fet, tu pots sortir allà traumada quasi, no? En plan, mare de Déu senyora, que m'acaben de legitimar les violacions correctives cap a les lesbianes, no? Però aquesta persona s'ha endut alguna cosa també, segur. Llavors, sempre trobaràs aquesta personeta LGTB en una cadira escoltant així sense dir res, sempre trobaràs l'imbècil de torn que està amb el mòbil buscant el discurs de Vox per repetir-te coses, o sigui, com sempre hi haurà això, però és que jo crec que és tan important. O sigui, com moltíssimes feministes han passat per un discurs TERF o abolo,
fins que han llegit alguna cosa o els ha vingut algú a dir que el treball sexual és un treball més, no? O que les persones trans existeixen i que han d'estar allà i felices. O sigui, com donar l'oportunitat a aquesta gent rebi això a classe. Llavors, sí. Sí, jo només una anècdota, que jo sé que estudiem per ser profe i tenim un cas, un professor que estem en tràmits per denunciar-lo, de que en una classe es va voler fer un debat sobre com actuar amb els alumnes que estan fent un trànsit a la secundària. I nosaltres dèiem, hòstia, que guai, mira, estudiem una mica com des de la docència quins, no et diré protocols, però quines maneres podem acompanyar aquest alumne amb el trànsit. I el seu discurs va ser que un alumne que fa el trànsit és com un alumne que fuma. Literalment va fer aquest paral·lelisme. Que li hem de dir que ell deia que com si l'estigués matant? No, que és una fase. Que ja tot passa, no? Ell deia que això és una fase d'adolescència. Que difícil és fumar, han deixat de fumar per això. Sí, no? Però que els hem de dir als alumnes que s'ho pensin molt bé. O que sobretot que posem en dubte perquè això pot ser una fase. O sigui, com restar-li... O sigui, com si el senyor dient, sí, ara li ha donat per anar amb skate, ja li passarà. Exacte, és a dir, com si algú li donés per tenir-se el cabell de color blau. O sigui, tu com més fàcil li pots a una persona trans per anar al seu col·le i estar a gust? Sí. Si després canvies d'opinió perquè el gènere és algo fluid i que no és algo fix al llarg de la vida, en molts casos, com més fàcil ho posis, més fàcil serà per altra persona dir-te vale, ok, em pots tornar a dir Maria. Si tu poses complicadíssim 1000 barreres i aquesta persona t'acaba de demanar que li diguis Víctor, s'ho pensa i al final diu vale, pues és que en veritat ara pues necessito que em torneu a nombrar en femení i tornem a dir Maria. El Víctor no tornarà a dir-se Maria perquè li he posat tan difícil que, saps? És com... Justament es genera la contra amb aquestes coses. Sí. Bueno, estàs coartant, al final, l'estàs dient, no, el que tu penses o el que tu creus ara mateix no és correcte, torna en el camí que tu saps que no és correcte, però... És que justament crec que és molt més... Bueno, no és molt més important, però que és tan important que els tallers de gènere i de sexualitat es facin a l'equip docent, perquè és després qui està directament amb els conflictes o amb les coses, no amb les violències, amb el bullying, amb tota la LGTBI-fòbia que passa al centre, és qui ho ha de gestionar després al dia a dia. Si aquesta penya no té recursos, és que... Potser tampoc en volen tenir, no? Fan una bola de neu. Bueno, això quan és la pròpia docència, i aquest professor és que el fort és que és director d'institut, saps? És a dir, quan la pròpia docència ja té discurs transfòbics, ja és molt preocupant, perquè no sap perquè no té informacions a l'abast, perquè és que fan unes formacions des del Departament d'Educació que són l'hòstia. Però és que això, és a dir, si això li passa un director, això si ho pensa un director del centre, imagina't el dia a dia al centre. Imagina't, és a dir, a quants xavals i xavales se'ls ha imposat el seu gènere a base d'una imposició com a professor. Bueno, a base des de la jerarquia de dir no, això que ara té pajarillo, no, ocellets al cap i deixa-la estar. Però també és una pena que aquesta gent, que al final són personal docent i aquí sempre diem, no sabem si eduquen o ensenyen, o les dues coses, tu no puguis agafar eines que tens a l'abast, tallers, o no et puguis formar, o no puguis, si no en tens com si diguéssim, massa idea, perquè pot ser que no en tinguis massa idea. La meva mare, per exemple, és professora i ara ja està jubilada, però tenia 63 anys quan es va jubilar ara al setembre. Pot ser que no tingui massa idea de tot això, però tu pots... Per què? Doncs perquè abans, per molt que existís, doncs no es visibilitzava o la gent no es reivindicava tant o ells mateixa podria ser que hagués, com dir, en el seu marc mental hagués dit això no era correcte per l'edat o per l'educació que tu vas rebre als anys 60 o quan va néixer. Però tu pots agafar i dir, bueno, doncs vaig a ser bona professora i tinc 25 alumnes en una tutoria i vaig a intentar donar-li el millor que jo pugui i buscar. I jo crec que molta gent, perquè té aquest discurs transfòbic, ja no va més enllà d'això. Sí, que jo crec que hem d'assumir que tothom la lia i que s'ha liat durant moltíssims anys i que hi ha gent que als 65 anys encara pot absorbir un discurs i fer la vida més fàcil a moltíssima penya. I més que poden ser els teus fills, els teus nets... Jo crec que mai és tard, No. Jo ho penso molt amb la Bebe, per exemple, que és un puto desastre a nivell mediàtic i diu coses superhartes, no? En plan, pues, coses antifeministes però que se te'n va la olla. Però jo tinc la sensació que la Bebe algun dia dirà no, o sigui, perdoneu, saps? M'he equivocat. Sí, com que per mi... Bueno, sí que hi ha un punt que ja no es pot justificar quan es genera tanta violència, però depèn de com
si algú demana perdó i canvia el discurs i fa actes... Sí, xapó, vull dir, al final no corregis de savis, que diuen, o una cosa per aquesta. Però jo ho veig, això, i sobretot, per exemple, amb ma mare, que hi havia coses que... A veure, també és veritat que hi ha coses que no entendrà, potser hi ha coses que no podrà entendre per com ha estat educada. Però sí que és veritat que ella mateixa et vas formant o li preguntes a la teva filla, escolta, és que això no ho acabo de... Vull dir, per què és tan important per vosaltres això ara? O sigui, per què hem de tenir aquest... Ho entenc, no ho entenc, però per què hem de tenir aquest debat? O sigui, busques més enllà de dir, potser la gent de la meva generació no sap explicar-me això, vaig cap a baix per a veure si els de baix, que resulta que estan qüestionant tot això tan normatiu, poden obrir-me els ulls i dir-me, però mira, mama, això és per això, o això és per allò. Però és que a més la gent trans i les identitats de mariques i bolleres han existit sempre i les nostres iaies les han tingut. Sí. O sigui, jo me'n recordo la meva iaia que em va dir un dia, no sé si en el pueblo, perquè és manchega ella, si en el pueblo había dos lesbianas y nosotras les dábamos trabajo igual en los campos, ¿sabes? Es com, bueno, gràcies. Sí, sí. O sigui, gràcies. Igual eren les més corrents del món, saps? Però com que sempre ha estat, el que passa és que que no era tan fàcil fer-te igual col·lega d'aquesta penya perquè també rabies violències i la gent a vegades és una mica egoista i es vol cuidar. I en contextos de postguerra, no? Vull dir que també... Que aïlles per cuidar-te. Però hi havia la llei aquesta de vagos maleantes i maricones, pues clar, era com... Al final és una persona que és veí, intentarem donar feina. Però tampoc o sigui, als pobles sobretot tampoc es deia molt, o sigui... No deien que eren gais, deien que eren... No s'exposava, se sabia, però no era una cosa de... Mira... No vas de la mà pel carrer. No està casat. O sigui, no era... Ja està. O sigui, la gent també ha sigut també molt conscient que sempre hi ha hagut... O sigui, el col·lectiu LGTBI sempre ha existit i que no s'ha atacat. Quan s'ha atacat és perquè hi ha hagut una voluntat de fer mal. Sí. O sigui, al final el que fa com que es generin espais més segurs és la cultura. I la Milena Duch, que és una col·lega, diu, no? En plan, el dia que la primera lesbiana no neixi pensant que no és l'única lesbiana del món, això és una victòria de la cultura LGTB. I al final és fer cançons, escriure llibres, que els llibres arribin als col·les, que hi hagi gent que faci tallers, que a la tele surti la bollera de turno donant les notícies, no? Com... Bueno, és que ens enrotllaríem aquí. Fem l'última part, que és la de saber i mamar. Saber i mamar, perdó, en català. Consisteix en que nosaltres et posem 4 opcions, una pregunta: art, història, entreteniment, biologia, geografies i esports. Com un trivial. Com un trivial, sí, com el preguntados. I has de dir quina és la correcta. Vale. La primera és art. Qui va pintar o crear en Kobe, el dels Jocs Olímpics? Vale. Tenim Salvador Dalí, Picasso, Mariscal i Pilarín Vallès. Pues... Mariscal? Molt bé. I tenim un Mariscal aquí a la nau Bòstic. És que no ens l'enfocaran, però bueno. Sí, és un Mariscal. Això deu costar una de pasta que al Roman no li han preguntat. No podem saber quanta pasta costa jo. Història, qui va ser... Tu també, Sí. Dos seguides? Sí, fem dos seguides. Hòstia, puta. Qui va ser el primer país a aprovar el sufragi femení? Grècia, Nova Zelanda, Anglaterra o Andorra? Andorra no és, que no aproven l'avortament. Andorra no és. Noruega has dit? Nova Zelanda. Molt bé. Boníssima. Em toca. Biologia. Quin és el mes de l'any que el sol està més a prop de la Terra? L'agost, el desembre, el març o l'octubre? Hòstia. Més a prop de la Terra? Sí. I això és així, ja, és que a mi és una cosa que no... És que som molt friqui de la I quines eren? Agost? A l'agost pensa que el sol... És a dir, fa més calor... No li xivis, és que jo sempre l'ajudo, és que em fa... Igual, l'agost, el desembre, el març o l'octubre. El desembre. Molt bé. Clar, si li dius el desembre... Això és la translació i és així, a l'agost fa més calor però el sol està més alt. Que l'ha xivat, ja. Que m'agrada molt el mètode. Ho ha xivat, sí. Bueno, entreteniment. On es va gravar Vent del Pla? A Sant Fost de Campsentelles, a Vent del Pla, a Breda o al Pla de Santa Maria? A veure, pots repetir les dues primeres?
Sant Fost de Campsentelles? Pues aquesta. No, a Breda. Oh, Has de veure, Maio, ho sento. joder, A Breda. I les dues últimes de Geografia i Esports del Víctor. Voy. Geografia. En quants països és il·legal En quants països és il·legal el matrimoni homosexual? A, 5, B, 20, C, 50 o D, 72? 50. La D, 72 i 8 és en pena de mort. Joder, anava a ser optimista. En Pues plan... no. Estem a la merda. La vaig buscar ahir i... Bueno, pues habrá que beber. I ojo. Ja enfadada. Home, és que... Ara, l'última, esports. Quina va ser la primera atleta en guanyar una medalla olímpica? A, Hannah Smith. B, Serena Vanderwoodsen. Joder. C, Orinka Protonov. O D, Charlotte Cooper. Protonov. La D. La D era Charlotte Una Cooper. complicadíssima. Aquesta era complicadíssima. Bueno, has de pensar que els primers 3 noms no els vaig inventar. Menys la de Serena Vanderwoodsen. En sèrio? Oye, no hi ha ningú que es digui Orinka Protonov. Sí. Estava soviètica, jo què sé. Clar, un saludo des d'aquí. Potser sí, però estan totalment inventats. Brutal. Pues molt bona feina. És la millor. Estan superben fets. T'ho juro que la Mercè és la millor. Maio, moltíssimes gràcies per venir. M'ho he passat superbé. Hem begut cervesa, hem après moltíssim. Ens hem deconstruït també, jo crec, una mica els tres. I espero que ens ajudis també a seguir creant la república. O sigui, crec que... Pots venir quan vulguis. Que podem fer, o sigui, els dic a tota la gent que ve aquí, que podem fer una xarxa molt guai i que la república pot ser casa teva i pot ser casa de totes les companyes que siguis. Jo ja m'hi quedo, jo us l'ajudo a voleu. Que guai. I això, moltes gràcies, Déu vos guard i puta Espanya.